És important que en tots els fòrums i en tots els llocs de debat dintre del món de l'esport comencem a parlar del que és la roda petita i sobretot d'aquestes modalitats més emergents. És una realitat que hi ha. Amb els Jocs Olímpics hi ha una d'aquestes modalitats, l'skate, que ja és olímpic l'any 2020 a Tòquio. Per tant, tenim un recorregut i aquest recorregut jo crec que s'ha de comentar, s'ha de parlar, s'ha de debatre i s'ha de discutir. Crec que han vingut per quedar-se. Per exemple, l'skate no és una moda. Ja fa molts anys que l'skate es practica als nostres carrers i amb això que dèiem, una fórmula de vida i una filosofia de pensament. Llavors, seguiran en funció, seguint els dos camins. Aquesta forma de vida seguirà paral·lel a la gent que vulgui anar a buscar la competició. I aquestes han vingut per quedar-se segur. Us animem a venir el 15 i 16 d'octubre aquí al Fòrum Olímpic per debatre sobre la roda petita i a fer-la que sigui més coneguda, conèixer-la també per l'altra banda i fer-la més gran, que és el que busquem.